Vale, vale. Penso que sobretot la primera segona part tots volem més, no? Vaig una mica amb el sabor agredol, no? Vull dir, d'haver empatat i a l'altre costat penso que ens ha faltat creure'ns-ho per passar 3 punts, perquè penso que la segona part sobretot l'equip ha estat bé. I encara que ja sabem que és un hort, no? Jugadors contrastats de la categoria que són camps complicadíssims i em sembla que és la tercera vegada que hi vinc i la primera vegada que puc treure alguna cosa. És que avui he vist un cop acabat i bé els de final doncs molt malament, que avui hem estat no diré que pèssims, però bueno, no hem estat a l'alçada del partit, ni a l'alçada de l'entitat, ni a l'alçada de la que estem acostumats. Aleshores, potser és perquè el resultat ens ha de favor i potser ens han pensat que no ens calia esforçar més, però està clar que un cop acabat el partit doncs fas una valoració molt negativa de cap malament i el primer de ser culpable d'això és l'entrenador, que ningú en tinc cap dubte, però no és que vulgui buscar una excusa, però entenc que el partit amb 1-0 estava més i més que controlat, malgrat nosaltres no tindre una gran imatge. Aleshores, de la banqueta ho dèiem, però pensàvem que els altres no ens arribaven massa, tampoc veiem que tinguéssim molt marge de maniobra. A tot això hi ha hagut dos condicionants grans, que ha estat que Pisu ha tingut molèsties i no l'hem canviat i potser el tenen que haver canviat, perquè no ha estat al 100%, Pisu sempre té ocasions, avui no ha tingut ocasions, i l'altra cosa era que la lesió de Gea doncs tampoc no hi comptàvem, no? Aleshores potser ens han precipitat una miqueta amb els canvis, potser no calia comptar amb els canvis i haguéssim pogut triar millor les decisions finals.